donar la benvinguda als presents a la trobada d'avui i als que puguin connectar-se en diferit posteriorment a través del YouTube de la Fundació. El debat, el cafè d'aquest divendres estarà centrat en la política i l'acció transfronterera a Europa, a debat, i dono pas a Albert Royo, d'Horitzó Europa, que presentarà el ponent. Molt bé, Guim, gràcies. Bon dia a tothom, en nom de les dues entitats, de la Fundació Catalunya Europa i d'Horitzó Europa, també. Com bé deia el Guim, avui parlarem de cooperació transfronterera i de cooperació territorial en el marc de la Unió Europea i tenim dues persones que estan, doncs, tenen una gran experiència en el tema. Per un costat tenim el Xavier Bernard Sans, que és el director general de la regió Pirineus Mediterrània, i després tenim la Florent Jaquer, que és gerent del secretariat de la Gran Regió, que abasta regions de diversos estats del centre d'Europa. Començarem per cedir la paraula al Xavier Bernard Sans. Ell és nascut a Tolosa de Llenguadoc, de pare provençal i mare catalana. És el secretari general de l'Euroregió des de l'agost de l'any 2018. Té més de 27 anys d'experiència en temes internacionals, en gestió de projectes, tant al sector públic com al sector privat, i 12 anys d'experiència com a director d'institucions públiques i de cooperació locals i internacionals, entre elles 2 anys i mig com a director de la CTP. A més, el Xavier és professor col·laborador en diverses universitats, a la UOC, a la Barcelona Global Business School, i fa de ponent també en diverses universitats d'Occitània, tant a Montpellier, l'Albi, a Jean Jaurès, entre d'altres. Té 2 màsters, un en administració d'empreses i un altre en geografia i ordenació de la muntanya. Per tant, sense més, jo passo ara la paraula al Xavier, després serà el torn de la Flor, i des de quan vulgueu podeu començar a fer-nos arribar preguntes pels dos ponents. Us demanarem que ho feu a través del chat a la mesura del possible. Així serà una manera de tenir les preguntes ordenades, perquè després de les presentacions dels dos ponents doncs obriríem un torn de preguntes i respostes amb ells. Per tant, agraint l'esforç que fan tant el Xavier com la Flor per ser amb nosaltres aquest matí, i a tots vosaltres també, doncs, per ser-hi, com a cada Cafè Europa, passo la paraula al Xavier. Pues, gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies, Albert. Gràcies, Guillem, per la invitació, per la Fundació Catalunya Europa i per Horizon Europe. Doncs estic encantat de també estar amb la Florence, perquè feia temps que no ens havíem vist. I gràcies a tots els presents avui. Doncs la idea és que sigui, si entenc bé, un cafè per justament intercanviar sobre aquesta temàtica europea tan important en aquest període de crisi Covid, que són les fronteres, la cooperació de banda i banda de les fronteres europees i potser en el cas de l'Euroregió, que és un cas que ens concerneix més avui, perquè és la vostra Euroregió, catalana, balears i occitana, doncs potser parlar una mica de què fem, quins són els reptes i quina és la visió actual que tenim i que la Unió Europea té. Espero que la connexió sigui bona, perquè a vegades, tot i sent a Barcelona, a vegades tinc problemes de connexió. Doncs, just intentaré fer ràpid per explicar-vos, als que no coneixen el que és una regió, l'històric de la nostra, que és l'Euroregió Pirineu-Mediterrani. Aquesta regió va ser un repte política de tota la història política després de la transició democràtica espanyola, i Catalunya sempre ha mirat cap al nord, ho sabeu millor que tothom, i sempre ha mirat als veïns de l'altra banda de la frontera, que en aquest cas era Occitània i Llenguadoc-Rosselló. Per la història no tornaré amb tot el que passa, però sí que després de la transició, als anys 90, hi va haver primer contactes entre representants, Uri Maragall, a l'inici dels 2000, que realment es va formalitzar la idea d'aquesta, diríem, gran àrea històrica, cultural, econòmica. En aquest moment s'imaginava els països catalans i occitans, tots junts, no va ser realitat, i es va fer un projecte, tot i que no hi ha inclòs els països valencià, sí que va ser un repte polític molt fort,
dels anys 2000 per fer que les quatre regions en aquest moment faci una cooperació cultural, econòmica, institucional i també desenvolupament d'intercanvis, de mobilitat. L'eix de la regió era mobilitat de ciutadans, mobilitat d'estudiants, mobilitat d'empreses, i doncs els quatre presidents de l'època van apostar per aquesta regió. El 2004 es va formalitzar concretament i durant 5 anys va ser els inicis d'aquesta cooperació. Per posar al pendent, la regió va néixer, hi ha unes quantes que van néixer als anys 80, unes comunitats com la comunitat de Pirineus que van néixer als anys 80, però realment Euroregió formada com a Associació Europea de Cooperació Territorial, que som un organisme, una institució reconeguda per l'Europa, va ser a final dels anys 2008-2009, el moment que es va crear aquesta eina jurídica. Doncs, concretament, i Florence potser en parlarà, les Euroregions com les nostres van néixer als anys 2005 a 2010. Doncs som una de les primeres que es va crear a França, som les primeres, 15 anys, i és la primera institució interregional de cooperació interregional. Això també és una voluntat de la Comissió Europea, que els estats reconeguin les regions com a eina de cooperació al mateix nivell, en tot cas, a nivell de les fronteres, que siguin el més adequat, no? per cooperar. No solament les regions, suposo que Florent parlarà, també els no va ser l'eix polític, va ser més bé el paper de les regions com a entitat política de cooperació interregional. I durant aquests 15 anys que ara estem aquí fent cooperació, i 10 com a ST, hem desenvolupat projectes de cooperació, sobretot al servei dels actors socioeconòmics, és a dir, més que tot els actors culturals, les universitats, les empreses que volen cooperar del nord al sur, i hem anat a Europa perquè en tingui la veu de la euroregió. Perquè molt sovint, i l'hem vist durant la crisi, els estats decideixen tancar fronteres sense parlar amb nosaltres. I doncs el nostre paper a la euroregió és anar a parlar amb els cònsuls, amb els ambaixadors, dient-los, no oblideu que quan tanquem una frontera, els que pateixen primer són els ciutadans, els transfronterers. El meu equip, que ja veig que hi ha uns quants que escolten, som transfronterers. Jo passo la frontera tots els dies i durant 6 mesos no l'he pogut passar. No va ser igual a totes les fronteres europees. Per això també les regions, i és el tema d'avui, som una eina de cooperació transfronterera, també territorial, perquè jo tinc unes illes i també les illes hi ha la frontera marítima i també hem de fer entendre la veu de les nostres illes, que a vegades són les oblidades a Brussel·les, a París i a Madrid. I doncs això, aquest paper que tenim és un paper molt fort, però a la vegada desconegut de la ciutadania. Únicament es coneixen els que aprofiten dels nostres projectes. Sempre és el mateix debat, suposo que el nostre debat de Café Europa és: la gent sap el que fa Europa? Si la gent no sap el que fa Europa, com imagineu-vos que la gent sàpiga el que fa la Generalitat de Catalunya amb Occitània i amb el govern de les Illes Balears? I el mateix suposo passa a les fronteres del nord de França, amb Alemanya i Holanda i Bèlgica. Doncs això també és el repte principal, tocar als ciutadans. L'any que ve és l'any europeu dels joves. Ens adonem que els nostres joves no utilitzen la regió. Tenim ajudes per mobilitat, a més d'Erasmus, fem un xec Eurocampus perquè tots els joves de les nostres universitats puguin anar a estudiar a Toulouse o al revés, i veiem que pocs joves estan al corrent, poques universitats ho utilitzen. Això què vol dir? Que encara tenim molta feina, millor per nosaltres, però això vol dir que tenim molts reptes per davant. La crisi Covid ens ha canviat tot el model, tot el xip, com dèiem, model de governança, model econòmic. Hem repensat totalment la nostra manera de treballar entre nosaltres, el govern, d'ajuda als sectors econòmics, i això és, per mi, els 10 anys que venen, el repte principal, ser útil, continuar a ser útil. A nivell de l'institució ja som reconeguts, som unes regions que a Brussel·les, a totes les conferències europees, sovint ens conviden per parlar de la nostra experiència, de com fem per treballar junts, com fem per ajudar els projectes, els actors
de comencem, perdó, a ser una eina que pugui ser d'interès i sobretot els nostres presidents, ara mateix m'he oblidat dir-vos que són presidència, doncs, són la presidenta del GAC d'Occitània que té la presidència de la regió, l'any passat va ser la presidenta Armengol i tocarà a Catalunya president Aragonès agafar la presidència final del 2022. Això què vol dir? Que és una eina també que els governs utilitzen. Anem a la COP26 la setmana que ve per anar a dir que les regions tenen un paper en el Mediterrani fort. Som una regió mediterrània, clarament, la més impactada per tot en el futur per la qüestió climàtica i la qüestió de migracions, i som la més potent en el sud d'Europa a nivell d'investigació, a nivell de recerca, a nivell d'indústria, a nivell... Doncs tenim un paper que els estats han de reconèixer, però encara ens falta, però cada vegada més, encara ahir, el cònsol francès de Barcelona m'ha demanat veure si podem muntar projectes, crear projectes amb els estats sobre temàtiques d'economia blava, d'economia circular, doncs això, doncs estem en allò. No vull allargar més perquè m'havíem dit 10 minutets i sobretot obrir el debat i amb la Florence també que ella doni la seva visió i poder parlar una mica més també d'Europa com eina de cooperació transfronterera, com eina que impulsa aquestes polítiques locals, territorials, perquè puguin la gent parlar-se de banda i banda d'una frontera que, en el nostre cas, com sabeu, és el Pirineu, que és molt més difícil de passar. Jo vaig viure molts anys a Alsace, tothom parla d'Alsace, d'Alemanya com a exemple, però per ells, tot i la història complicada, com la nostra, és molt més fàcil passar la frontera. És un pont. Nosaltres no és un pont. Hi ha ponts, però són metafòrics. Jo tinc un túnel de passar que és molt car, molt complicat, o tinc una muntanya. Doncs això també no ajuda per al dia a dia. Però nosaltres anem més enllà de la cooperació transfronterera, anem perquè les empreses, els ciutadans, puguin muntar projectes. És això, d'àmbit europeu. És una mica això l'ambició. No sé, Albert, si he fet més llarg o deixo el debat. Molt interessant. Gràcies, Xavier. Doncs, si et sembla, passem la paraula a la Florence. Florence, a part de ser una de les impulsores d'Unió Europea ara fa una colla d'anys, ella és gerent de la Secretaria Conjunta de la Cimera de la Gran Regió, que és una regió que agrupa Valònia dins de Bèlgica, el Gran Ducat de Luxemburg, Renània-Palatinat i el Sarre dins d'Alemanya i el Gran Est dins de França. I és la gerent d'aquesta Secretaria Conjunta des de l'any 2014. Entre el 2009 i el 2014, la Florence va estar a l'Argentina, primer com a delegada adjunta de la delegació del govern de Catalunya a l'Argentina, i després com a consultora externa a la Universitat de Quilmes, en concret per la vida de governs locals. I prèviament havia exercit diverses funcions dins de la Secretaria d'Afers Exteriors de la Generalitat entre els anys 2004 i 2009, principalment en l'àmbit de la cooperació interregional i transfronterera, acompanyant, entre d'altres, doncs, la creació de l'Euroregió Pirineus Mediterrània, per tant, una iniciativa que ella també coneix de prop. Per tant, Flor, quan vulguis, és el teu torn. Moltes gràcies, Albert. Bon dia a tothom. Pues, moltes gràcies, en primer lloc, també per la invitació, que em dona l'ocasió d'apropar-me una mica a Catalunya, de que ja són uns quants anys des de que vaig deixar de viure a Barcelona i, per tant, és un honor i un plaer debatre aquí avui amb vosaltres. Gràcies, Xavier, també per la teva presentació, que sí que només puc estar totalment d'acord amb el que has dit i, de fet, la història de la nostra regió també convergeix amb la història de la regió Pirineus Mediterrània en el que fa dels reptes actuals de les euroregions. Com l'has dit, Albert, la nostra regió es situeix una mica en el cor de la Unió Europea. Bàsicament és l'espai al voltant de Luxemburg, si agafem un cercle gran. Estem a 600 quilòmetres de Londres o Berlín, a 300 de París i Brussel·les. I aquesta regió, com l'has dit, són 5 regions de 4 països, dels països fundadors de la Unió Europea, el que fa que aquest espai és bastant interessant perquè sovint a les regions o les cooperacions frontereres entre dos estats, com a molt tres, si mirem del costat de la cooperació amb Suïssa, per exemple, però aquí som
quatre països i dins d'aquestes cinc regions de cooperació s'ha de destacar que un dels components és l'estat de Luxemburg. Per tant, tenim una composició bastant interessant que també fa que a vegades es dificulteix també la cooperació perquè són 11 11 nivells diferents de competències administratives i polítiques. Molt breument, per parlar de quan va néixer la nostra regió i una mica l'aspecte històric, si és cert que la regió com a tal, com a estructura jurídica, va néixer en els anys 2010, bueno, la nostra, concretament, la secretaria es va posar en marxa el 2014, però la cooperació en aquest espai és molt més antiga. De fet, comença als anys 70, a raïs de la crisi de l'acer del carbó, i és molt interessant perquè veiem que la cooperació en l'espai de la Gran Regió comença per ser un impuls a nivell nacional. És a dir, que dins d'una comissió intergovernamental, París i Berlín primer i després el 71 Luxemburg es reuneixen per veure com podem gestionar aquests problemes conjunts d'aquesta zona molt industrial. Es posen en marxa comissions de treball i tot això funciona 10-15 anys així. A partir dels anys 80, hi ha un acord de cooperació entre Alemanya i França, l'acord de Berlín, comencen també a entrar en el debat les autoritats regionals, és a dir, que s'inviten cada vegada més en els grups de treball també els executius a nivell regional. I això bueno, funciona de manera paral·lel fins al 2005, on les comissions regionals, és a dir, impulsada per nivell nacional, i les regionals fusionen, i des del 2005, per tant, la cooperació en aquest espai només s'impulsa des dels executius regionals. El que diem nosaltres, Cimera de la Gran Regió, és una primera trobada que va trobar lloc el 95, primer entre Luxemburg, Saarland i Rheinland-Pfalz, al cor d'aquesta regió, i 10 anys després s'incorporen de manera definitiva tots els altres socis, que fa que ara mateix tenim un territori d'uns 65.000 quilòmetres quadrats amb més d'11 milions d'habitants i bàsicament tres llengües, el luxemburguès, l'alemany i el francès, que són les llengües de treball aquí. El que es pot dir també de la nostra regió com a fet marcant és que és la regió, de fet, amb la mobilitat més gran de treballadors fronterers. Tenim aquí cada dia més de 250.000 persones que cruen la frontera per anar a treballar. 78% d'aquesta gent va cap a Luxemburg, que és el més petit de tots els socis. És a dir, 200.000 persones. 100.000 des de França, 45.000, bueno, 50.000 quasi des de Bèlgica i d'Alemanya. Per tant, podeu veure una mica els reptes que hi ha a nivell de mobilitat, a nivell de dret laboral, etc. I també les conseqüències que han hagut pues, el tancament de les fronteres, però hi tornarem una mica després. Una altra cosa que us volia compartir, amb aquesta regió que fa tant de temps que col·labora, s'han posat en marxa estructures úniques en l'espai de cooperació fronterers que són bastant interessants. Primer tenim com se sol haver a nivell nacional dos òrgans consultatius que funcionen prou bé, que d'una banda al nivell socioeconòmic amb el Comitè Social Econòmic Transfronterer, és a dir, que són totes les forces, els sindicats, els treballadors, però també els ministeris que estan en aquest Comitè Econòmic i Social, una mica com el que existeix a nivell europeu, i tenim també un Consell Parlamentari Interregional que fan fan propostes al nivell polític que després es transmeteixen als grups de treball. I tenim també òrgans d'estudi d'aquest mercat del treball que són força interessants, entre altres un observatori interregional del treball i un geoportall que fa cartes interactives en molts àmbits, però sobretot en l'àmbit del marge del treball. Què puc dir sobre la cooperació i la posada en marxa d'aquesta ST,
què ha canviat el fet de transformar aquesta cooperació més aviat informal durant tants anys i de posar en marxa pues, una estructura jurídica en forma d'una ST. Això ha donat, jo, des del meu punt de vista, ha facilitat la cooperació i el diàleg polític. Jo crec que des de que existeix la ST de la Secretaria de la Gran Regió, s'han normalitzat els processos de diàleg entre els òrgans de treball, però també a nivell de les trobades polítiques. I tenim un exemple molt concret que és ara amb la crisi sanitària, no? Que d'alguna manera aquesta crisi, el tancament de la frontera, ha fet que els socis polítics d'aquesta regió s'han trobat encara més que abans. Hem posat, gràcies a la ST, pues, també noves maneres de funcionar, moltes trobades per videoconferències, però s'han parlat molt més que abans. I el que dèiem abans, el que deies tu, Xavier, de que el paper dels estats que no demanen abans de prendre decisions, amb el tancament de la frontera ha tingut un efecte molt greu aquí mateix i ha tingut una reacció molt forta del primer ministre luxemburguès, Xavier Bettel, perquè de cop i volta el seu país es trobava bueno, tancat, que no es podia fer res més. I en el cas de Luxemburg s'ha de saber que el 60% del personal hospitalari ve de França. Per tant, hi havia ahir moments molt greus dient, bueno, i ara què fem, no? Fins i tot el govern luxemburguès va proposar acollir treballadors fronterers a hotels de Luxemburg perquè no hi hagi aquest problema de no poder creuar fronteres per anar a treballar. Per sort, els socis es van posar, bueno, els socis de la Gran Regió, és a dir, al nivell dels Länder alemanys o de les regions franceses, van fer treball de bilateral molt intens amb els seus amb les seves autoritats nacionals i sobretot del costat alemany. Alemanya funciona amb una conferència de les regions i les decisions es prenen entre tots els Bundesländer. I teníem la Saarland i Rheinland-Pfalz que van insistir molt en l'urgència de no tancar més fronteres, sobretot per al segon confinament. I això ha tingut efectes positius perquè es va fins i tot reconèixer un espai fronterer on les regles de test i de passar fronteres i tal, es va fer una excepció de 24 hores per justament permetre aquesta fluïdesa de la mobilitat transfronterera en la nostra regió. I es va veure una reacció molt solidària entre els socis, fins i tot amb, bueno, que els socis alemanys i luxemburguesos van acollir malalts a França quan va ser aquesta punta d'infeccions del costat francès. Per tant, vam veure que en aquest moment de crisi va enfortir la cooperació dins de la nostra regió. I tinc un segon exemple també que podríem posar a debat perquè crec que és molt interessant, que és de fet la relació aquí amb la Unió Europea i els altres països. La Gran Regió va ser com un... va impulsar a mà de Luxemburg tota aquesta reflexió sobre les eines jurídiques que necessitem a Europa per enfortir la cooperació transfronterera. Concretament estic parlant d'aquí del que es coneix com ECBM, European Cross-Border Mechanism, que és una eina, l'idea d'aquesta eina era permetre estendre el dret del veí en un territori nacional per fer un projecte ben concret. Per exemple, si es fa una via de tren o de tram transfronterera, que es pugui pues, estendre el dret d'un soci només perquè sigui més àgil la posada en marxa d'aquest projecte concret. Aquesta idea va ser llançada a nivell europeu per Luxemburg en el 2015, quan tenia la presidència del Consell de la Unió Europea i va ser portada per tots els socis de la Gran Regió. I aquí, una vegada més, els socis alemanys van fer molt de treball de lobby dins d'Alemanya perquè aquesta eina sigui al final sostinguda per Alemanya en el debat europeu. I la mateixa cosa per la regió francesa.
De moment, què podem dir? Pues, sembla que aquesta eina pues, no tirarà més cap endavant. Just abans de l'estiu, em sembla el juliol o l'agost, finalment va haver-hi un vot contrari a nivell del Consell de la Unió Europea i de moment pues, no es persegueix més amb aquesta idea de mecanisme de cooperació transfronterera, que és una llàstima perquè veiem també que les ASTs són útils per exemple, fer funcionar estructures com la Regió Pirineus Mediterrània o la nostra secretaria, però som una eina de gestió, d'organització i de posada en marxa de projectes, però no els podem dur a terme, no? Que després els obstacles administratius o jurídics no els podem només amb una AST passar per alta, no? Per tant, aquí s'hauria de veure com podem junts potser pues, seguir en el diàleg amb la Unió Europea per continuar. I aquí potser que també tenim eines a nivell de la Unió Europea, com per exemple la plataforma de les AST dins del Comitè de Regions o també la cooperació amb la DG Regió, que com sabeu segurament a nivell de la Unió Europea hi ha cada cop més atenció pel que fan les euroregions i tenim aquí els dos papers que va fer la DG Regió el 2017 amb el Boosting Growth and Cohesion, que primer cop a la Unió Europea es va reconèixer el paper de les euroregions, dient que cobreixen més de 40% del territori de la Unió Europea, que són més de 30% de la població, o sigui 150 milions de persones que viuen en espais fronterers i que produeixen 30% del producte brut europeu. Per tant, amb aquesta primera, amb aquest primer paper i el que va sortir ara a l'agost de 2021, veiem com a poc pues, també el paper de les regions troben cada vegada més interès en el si de la Unió Europea. Ja ho deixaria aquí perquè veig que he parlat més que els 10 minuts, però us volia passar aquest exemple perquè puguin debatre d'ells. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Flor. Xavier, no sé si tu voldries reaccionar a aquestes paraules de la Flor mentre estem rebent les primeres preguntes per ells. Xavier, sí, tens alguna cosa a afegir? Sí, sí, afegir. Primer, estic mirant una mica totes les persones que escolten i hi ha molta gent que coneixem i estic molt, molt content. Són gent que coneixen les nostres regions, encara millor que jo mateix. Ens podran també, suposo, són socis o membres de la regió que participen i poden intervenir. No, just dos cosetes que em demostren una mica el paper que ens queda encara per fer. Aquesta eina de la qual ha parlat el European Cross-Border Mechanism ha sigut bloquejat, però hem de dir per qui, perquè això, hem de ser franc, és l'estat espanyol que ha bloquejat. Els estats han votat per poc, però ho tenien quasi Alemanya, que havia defensat Luxemburg, i l'exemple de la regió, la grande regió, és històric, és a dir, que Europa va ser creada allà. Doncs nosaltres seguim l'exemple de lo que es fa a la frontera Benelux, França i Alemanya, que són els que han portat Europa fins ara. Però si nostres estats, França i Espanya, no creuen en aquest mecanisme que facilitaria molt la nostra vida al dia a dia, moltíssim, això és un... Veiem que no tenim pes, clarament, hem de ser francs, que tothom, fins i tot la Comissió Europea, que ha sigut un impuls de la Comissió Europea, com ha dit la Florence, amb els estats, inicialment, i fins i tot el Consell l'ha vetat. Doncs això vol dir que encara ens falta molt perquè reconeguin el fet que la frontera és una cosa diferent i que ha de ser més fluida. I nosaltres sovint agafem com a exemple la cooperació, diria, la governança que hi ha al nord, perquè hi ha... Som molt més sense també. Alemanya, el sistema alemany fa que les regions tenen una competència que els fa que poden decidir coses. Nosaltres no decidim res en l'àmbit de pas a frontera. I això tampoc ens ha facilitat. I som molt més lluny de Madrid, de París, que la regió centre d'Europa. Doncs això vol dir que també ens costa que ens escoltin. Ara sí que ens escolten, perquè hi ha una task force que diuen que ens prenen en compte les regions amb els bascs, navarros, sí, aquí a Espanya. De l'altra banda, treballem conjuntament,
a la banda Pirenan, que anem a fer pinya a les plataformes de la CT. Contesto una pregunta de, que estem allà per el que ha dit la Florence, perquè sols no pesem res. Tot i que som una molt potent euroregió, no pesem res als estats. Però si anem tots junts, tenim més sort que ens escolti. Molt bé. Efectivament, hi havia una pregunta que ens preguntava si ens demanava si hi havia algun tipus de cooperació entre les euroregions per posar en comú els reptes conjunts, que ens has avançat una pinzellada que sí. O si teniu algun exemple, jo crec que seria interessant que expliquéssiu de quina forma col·laboreu entre vosaltres. Hi ha una altra pregunta al Xavier que diu quina valoració mereix l'experiència transfronterera de l'Hospital de Puigcerdà, que és el primer hospital transfronterer dins de la Unió Europea, pel que sé. Diu, em consta les dificultats creades per la diferent organització sanitària i el diferent nivell de sous sanitaris entre Espanya i França. Crec que la dificultat de moviment dels difunts ja s'ha resolt, però és un altre exemple de les dificultats que creen encara les fronteres entre els estats europeus. Si em permeteu, jo afegiria aquí una altra pregunta una mica relacionada amb això. Ahir sortia una notícia segons la qual el govern francès ha decidit seguir tenint tancats diversos passos entre el Vallespí i l'Alt Empordà i també entre les dues Cerdanyes, no? Una mica agafant-se a la qüestió de la Covid, no? Són passos que estan tancats des del gener d'aquest any i el govern francès ha decidit mantenir-los tancats, si no m'equivoco, fins a l'abril de l'any 22. Són casos concrets, no?, de fins a quin punt es dificulten aquests intercanvis. No sé si tu, Xavier, em podries dir alguna cosa. Si voleu, tanco aquí, que pugueu reaccionar vosaltres dos i després agafem la resta de preguntes que estan entrant. Xavier, vols pot reaccionar tu, sisplau? Sí, començo al revés de la seva pregunta, perquè la primera, que el tancament de les carreteres, sí que l'Euroregió ha intervingut. Jo he parlat amb el prefè del Departament de Pirineus Orientals, no únicament a Catalunya Nord tanquen, han tancat també, perquè no sé si hi ha aranesos que estan aquí escoltant, entre Aran i Luchon, i han obert unes quantes perquè els alcaldes s'han mobilitzat, l'Euroregió s'ha mobilitzat, les regions s'han mobilitzat, però encara hi ha unes quantes tancades. Doncs això, primer hem aconseguit que obrin, però encara unes quantes estan tancades. Cap a l'Hospital Transfronterer de Cerdanya, doncs ja. També gent que escolten que en saben més que jo, però jo, com he sigut a l'inici, quan s'ha financiat, quan era director de la CTP a aquest hospital, sí, és veritat que ha trigat molts anys perquè els sistemes són molt diferents i veiem que en aquest hospital el corresponsal de la Generalitat de Catalunya és l'ARS, que és l'Agència de Salut Francesa, que és estatal, i ha trigat molt, però sí que, tot i que encara hi ha dificultats de salari diferent, de management que són complicats, sí que funciona. És un hospital que funciona, no com un hospital clàssic, però sí que funciona i que a Europa és l'exemple sempre que es dona. I del que jo sàpiga, encara no n'hi ha cap altre d'aquesta mena com a ST, que sigui creat. Però segurament en el públic hi haurà unes quantes persones que poden completar el que he dit. Doncs sí que funciona, sí que no és fàcil, però sí que hi ha coses que ja s'han resolt. I tot i el tancament Covid, si no recordo malament, sí que deixaven passar, em sembla. Això no estic segur, però em sembla que han deixat passar, no les primeres setmanes, però han deixat passar els malalts. Però va ser tancat, em sembla, unes quantes setmanes abans que deixin obert. I perquè fa projectes, un exemple, a les ACT, jo he participat com a regió en un projecte liderat per l'Euroregió Rheinwald, que són els alemanys holandesos, que coneixen molt bé Florence, amb altres de Noruega, Suècia i entre Croàcia i Hongria, sobre estratègia conjunta d'innovació euroregionals, no? És a dir, compartir com les regions ajuda a les empreses a nivell de la innovació. És un exemple concret, no? Interreg Europe. Molt bé. Florence. Sí. Pues jo que podria dir, pel que fa a la cooperació entre regions, efectivament la nostra regió i la regió Pirineu-Mediterrània no tenim projectes conjunts ara mateix. Podem intercanviar en el si d'aquesta plataforma del Comitè de les Regions i també hi ha una altra eina que tenim les regions que és
una xarxa que funciona a nivell europeu, que és l'Associació de les Regions Frontereres a Europa, AIBIER. I aquesta Associació de Regions Frontereres treballa també amb altres xarxes i tenint un paper molt interessant perquè estan en diàleg amb el Comitè de les Regions i fan propostes, reaccionen sobre lliurebancs, etc. I en aquesta feina nosaltres, els membres d'aquesta associació, podem participar en el debat i fer propostes sobre l'actualitat a nivell europeu. Però sí que crec que, com la regió Pirineus Mediterrània, els espais de cooperació pues, treballem més aviat amb els veïns. No? De la mateixa manera que vosaltres treballeu amb les ASTs de la banda dels Pirineus, nosaltres treballem sobretot amb els que es diu la Conferència del Rin Superior, pues, que és la regió al sud, que és amb Alsàcia, Baden-Württemberg i Suïssa, que tenien projectes conjunts, sobretot en l'àmbit mediambiental, de protecció dels boscos, de protecció de l'aire, per exemple, que es van posar en marxa un observatori de la qualitat de l'aire per tot aquest espai, gran espai. I també s'ha de dir que a la reforma territorial de la França el 2016, pues, la Lorraine, que és la part tocant la frontera luxemburguesa, que és el membre de la regió, pues ara està dins d'aquesta gran regió, regió Grand Est, i la frontera d'aquesta nova gran regió francesa pues, va fins a Suïssa, no? Fins a Estrasburg. I també treballem amb la regió del nord, que és la regió Meuse-Rhin, en projectes més aviat de cooperació en l'àmbit de cooperació policial o del mercat del treball. Però també tenim puntualment, com ha dit el Xavier, membres o projectes que participen en el si de projectes, per exemple, sostinguts dins de projectes de programes europeus com l'Interreg Europa, Interreg C, en l'àmbit sobretot d'energies renovables. Molt bé. Ens han entrat algunes preguntes. En Guim Maragall pregunta, diu, de fet, diu, a diferència de la gran regió, els reptes de la Pirineus Mediterrània poden ser diferents per una dispersió més gran dels nuclis. I pregunta, quin és el repte més gran o la reticència més gran de cara als Pirineus Mediterrani? Les euroregions són una titella a mans dels governs centrals i dels nacionalismes. Són possibles més casos transfronters com l'Hospital de la Cerdanya? És aquest un cas d'èxit? Poden ser els intercanvis transfronterers i de proximitat un mecanisme efectiu per impulsar l'empatia del projecte europeu? Aquesta seria un primer grup de preguntes que ens fa arribar al Guim. L'Albert Horta ens diu, bon dia, hi ha algun tipus de col·laboració amb altres institucions públiques de l'euroregió? Una major col·laboració amb institucions com ajuntaments, diputacions o departaments podria ajudar a superar els reptes de l'euroregió i donar-li un impuls major? I per últim, José María Aguirre pregunta si, quin paper tenen les euroregions en la coordinació de mitjans sanitaris per l'atenció a ciutadans transfronterers, una pregunta a la qual el Xavier ja ha contestat pel mateix xat. Diu que, malauradament, l'euroregió Pirineus Mediterrània no té cap paper, ja que és a França, competència estatal, i és el mateix Hospital de la Cerdanya que fa aquest paper en la seva zona d'influència. Si voleu, podem contestar aquestes dues preguntes, de fet, que ens va arribar l'Albert Tort i el Guim. I jo n'afegiria una altra, perquè heu parlat de la possibilitat de que les euroregions incloguin també països tercers, és a dir, països que no formen part de la Unió, com Suïssa, si ho tinc ben entès. Us volia demanar per Andorra, no? Tenim present que és un actor important en el nostre entorn transfronterer, evidentment. Doncs si s'ha plantejat mai que Andorra pogués entrar a formar part de l'euroregió Pirineus Mediterrània. Xavier. Moltes preguntes. A nivell d'Andorra, Andorra ja és membre de la comunitat de treball dels Pirineus amb la seva associació de cooperació territorial. Doncs Andorra sí que fa part d'una eina de cooperació territorial transfronterera, en aquest cas. Sí que hi ha relació amb Andorra, però que no va ser... no és d'actualitat i no va ser inicialment l'aposta de treballar amb un estat, sinó de moment entre regions. No? Doncs, hi treballem gràcies a la CPP indirectament a Andorra. I l'altre tema, que era la qüestió de la mobilització, el treball conjunt amb els ajuntaments, amb la comarca, amb la banda francesa de departament, sí que és un paper que fem
altra vegada, mitjançant la CTP, perquè treballen amb ells, treballem amb el POC-TEFA, ens associen a l'estratègia i són associats als departaments. Però és veritat que un dels reptes futurs de la regió és treballar més amb les ciutats, amb municipis. Sí que treballem amb ells amb projectes, és a dir, que presenta projectes de cultura, desenvolupament econòmic, però sí que no tenim relació contínua institucional, sí que tenim molts projectes concrets, no? Però no de manera, diria, sistematitzada. I sí que tenim acords, i també hi ha amics i col·legues d'associació i d'eina europea, com el Punt Europa Directe, amb qui treballem, però és veritat que ens falta encara l'eina de cooperació amb municipis. I l'altra, no sé què era, hi havia una tercera, però m'he oblidat. Sobre, potser... Ah, sí, sobre l'Hospital de la Cerdanya, preguntava si era un cas d'èxit, si existeixen casos similars a altres llocs. Era una pregunta molt llarga, eh, que ens feia el Guim. I a més, en general, quins són els reptes concrets de la nostra regió Pirineus-Mediterrània, no? Potser això, els nuclis de població estan més dispersats. Si és una qüestió política, també, de reticència als governs dels estats. A veure, ràpidament, altres exemples que l'hospital sí que n'hi ha. A l'ST fronterer, a la nostra frontera n'hi ha. Hi ha l'ST de cooperació països d'art cultural entre Vallespir i Camprodon, que funciona molt bé, entre, no sé, són 20 municipis, doncs sí que funciona perfectament. Hi ha l'escorxador de Cerdanya, que també és una eina compartida. Jo parlo de la zona catalano-occitana, eh? Hi ha altres, a Aquitània, a Aragó. Doncs sí que hi ha molts exemples, però l'hospital és més conegut. Però exemples d'ST de Montenegro, Florence segur en té moltíssim. Moltíssim. I cara a la nostra regió, sí que som quasi més gran que un estat. Són 15 milions d'habitants, però en una zona que és més gran que Bèlgica. Això vol dir que també la dificultat és que el nord d'Occitània i el sud de Catalunya és molt llunyana. I tenim un altre repte, que tenim un Illes, quatre Illes. I això fa que no som transfronterers, no som una regió transfronterera, som una regió transfronterera i territorial marítima. Això fa que no ens podem centrar únicament en les problemàtiques de pas de frontera. Hem d'entendre també que som mediterrani. Això també fa que és un repte molt gran i que les problemàtiques dels ciutadans del nord d'Occitània segurament coses que no tenen la mateixa que a Palma, de Mallorca, o a Menorca. Doncs això fa que el nostre repte és intentar encaixar les competències de la nostra regió. No podem intervenir en competències que no són nostres. Doncs això afegeix una complexitat i hem de tenir el mínim denominador comú entre nosaltres. Això fa que és molt més difícil que una regió que és molt més centrada en la frontera. Abans. Sí, jo puc potser afegir també exemples en l'àmbit de la coordinació de mitjans sanitaris. És veritat que és una qüestió complicada perquè, com l'ha dit el Xavier, pues a França és el nivell estatal que gestiona això. Però a la nostra regió tenim alguns exemples de cooperació que existeixen, per exemple, a la frontera entre Bèlgica i França i Luxemburg, aquesta zona Lorlux, que existeixen els que es diuen ZOAS, que són zones on hi ha acords entre províncies de Luxemburg, pues, la part bèlgica i la part francesa, on els pacients poden anar de cada costat de la frontera a un hospital o al metge de manera normal, sense que hi hagi hagut d'haver abans un acord dels organismes de seguretat social, perquè en aquest àmbit de cooperació sanitària el que més sovint posa problemes són després qüestions de seguretat social, no tant de dret. I
estem intentant ara mateix pues, fer estendre aquests petits exemples a nivell de tota la gran regió i un dels reptes pues, sostingut a nivell polític és fer que l'accés dels pacients sigui lliure dins de tota la gran regió. Hi ha un projecte que ara mateix es fa amb l'ajuda del projecte del programa europeu Interreg per les regions frontereres. També, més enllà d'aquest aspecte només sanitari, tenim a la gran regió també molts exemples de cooperació en l'àmbit dels serveis de secours, serveis de secours, que seria, per exemple, incendis o ambulàncies quan hi ha un accident de l'altre costat de la frontera, que hi ha acords bilaterals que es van fer, com sempre, no? El que podem fer nosaltres a nivell de les regions són acords multilaterals, però que no són més que acords d'intencions. Després, perquè les coses es puguin posar en marxa, es necessiteix un acord bilateral, bueno, que només bilateral, de fet. I hi ha uns quants acords bilaterals entre tots els socis de la gran regió perquè puguin cooperar més fàcil als serveis de bombers, de policia, etc. I un també actualment amb Interreg 5A tenim un projecte que es diu Interred i que és un projecte de cooperació entre, per exemple, pues, els serveis de bombers de tots els socis i els ministeris de l'interior dels socis perquè fa al costat alemany. Per tant, estem en allà, però és veritat que és un procés llarg, però és un dels reptes actuals i es ve enfortit també amb el que hem conegut amb la crisi, bueno, la crisi sanitària d'una part, però també no sé si heu seguit que al principi de juliol van haver-hi unes grans inundacions a Alemanya i a Bèlgica. On van també veure pues, aquest mecanisme de solidaritat que Luxemburg i els socis francesos van enviar ajuda per bombers i altre tipus d'ajuda. I a raïs d'això pues, estem ara mateix treballant en un llibre blanc de gestió de crisi, de veure com podem fer sobretot la prevenció per altres crisis i poder reaccionar més ràpidament quan aquestes arribin, que sigui d'àmbit sanitari o mediambiental, com va ser el cas ara al juliol. Molt bé, molt interessant. Hi ha una pregunta de l'Estanislau Vidal-Folk amb un punt de provocació. Diu, em fa l'efecte que la creació de la ST Pirineus Mediterrània van acompanyada d'un abandó de l'impuls polític. I pregunta, després de Maragall, el diluvi, ha mancat, per tant, aquest impuls polític després de qui va ser el gran impulsor d'aquesta idea, Pasqual Maragall. M'arriba també una pregunta a través de WhatsApp del Miquel, que pregunta pel mecanisme aquest de cooperació transfronterera europeu, que no ha tirat endavant perquè el Consell de la Unió l'ha bloquejat. Pregunta dues coses, si cal la unanimitat per tirar endavant això i si Espanya ha explicat per què bloqueja aquest instrument. I el Xavier està contestant algunes de les preguntes, però potser, Xavier, que ho expliquis tu mateix aquí en viu i directe. A veure, l'última pregunta no és a l'unanimitat, eh? Va ser la majoria simple que es va bloquejar. I el per què Espanya? Perquè també és aquesta eina avantguardista, no sé com es diu en català, de donar més pes a les institucions locals, uns estats encara no estan preparats. Ja està. La segona, el Maragall. Maragall era una idea. El que el va crear, el va desenvolupar, el va posar en marxa són els altres presidents següents i la regió. No puc subscriure aquesta anàlisi. Sempre hi ha un polític que necessita, amb la seva idea, engegar un projecte, però el que el va fer formalitzar, el va fer el que és, la regió mai ha sigut tan forta políticament, són els presidents següents. Doncs no, al contrari, jo trobo que era que bé que ho hagi ell formalitzat, però els que realment ho han concretat són els presidents, últims presidents i els que estan ara al capdavant de la regió. Que mai, aquesta regió, amb aquests tres presidents, ha sigut, i els presidents
just anterior ha sigut tan forta. Tot i la crisi que vam viure el 2018, tot i la crisi que vam viure el Covid, som vius i encara més vius i encara més fort que abans. Doncs no, tot el contrari. I més útils. Encara ens falta molt, però no puc subscriure aquesta idea. Gràcies a Baragay per la idea, però el projecte, el que vam posar en marxa aquest 10 últims anys, són els presidents que tenim. Ens podeu seguir fent arribar les preguntes per xat. Si algú volgués intervenir, també que ho digui en el xat i li donem pas, cap tipus de problema. Jo tinc una altra pregunta relacionada amb això del mecanisme aquest. Dius que això era per majoria simple, Espanya s'hi va oposar. Quin va ser el paper de França en aquest tema? També s'hi va oposar o va ser més positiu? La informació que tinc de primera mà, perquè he parlat amb Adigir i jo, per això servei la plataforma, Florence, pot ser com... L'estat francès va ser a l'inici impulsor, va ser després una mica més reticent, però va ser més positiu. Però tampoc no va fer canviar la balança, no? No sé, Florence, si tu tens més informació. Sí, és això. Després d'aquest impuls de Luxemburg, França va ser dins de la secretaria, va impulsar aquest projecte a nivell més tècnic. Però, clar, el que s'ha de veure no és només d'Espanya, és a dir, que la majoria dels estats, com és majoria simple, la majoria dels estats pues, va votar que no. Després, per això s'ha aturat el procés. I s'ha de veure també que tots els estats del nord d'Europa van ser molt reticents, sobretot. No? Les veus més fortes van venir del nord d'Europa i també països com Hongria, bueno, els països de l'est. I jo crec que aquí hi ha un problema pues, potser de comunicació o de diàleg, perquè el que no s'entén és que l'idea principal que volia impulsar aquest mecanisme i el que sempre ha defensat Luxemburg és que és només una eina que es proposa, no és cap obligació, que es pot fer o no es pot fer i cada convenció després es decideix. És a dir, seria només una proposta, no? I els estats han tingut por, sobretot, de perdre, bueno, a nivell de subsidiarietat, no? De perdre aquí autoritat i de veure pues, bueno, una pèrdua de poders. El que no s'ha entès és aquesta idea de voluntariat i per projectes molt petits, molt concrets, cercats en el temps, etc. I aquí pues, jo no estava en aquests debats, no sé quins són els arguments que s'han presentat, però puc només veure que hi ha un malentès generat al voltant d'aquesta qüestió de subsidiarietat. I també volia reaccionar a l'intercanvi i la intervenció de l'Estanislao. Jo crec que té raó en aquesta mesura, en aquest sentit que es necessiten pues, homes o dones polítiques fortes, no? que puguin fer lobby, que siguin visibles en l'escenari també europeu i nacional. I teníem amb el Maragall pues, el pioner d'aquesta regió mediterrània, però està clar que no tot es limiteix a la persona i que fa que l'euroregió funcioni avui són els presidents que següents. En el nostre cas, aquesta euroregió no hagués existit sense el Jean-Claude Juncker, que va ser el que va proposar aquesta cimera el 95, que va tirar endavant i es necessiteix sempre perquè funcioni la cooperació, es necessiti algú, algun polític que ho tiri endavant. Quan veiem que els polítics fan altra cosa, que no s'interessen, pues, tenim trobades on bueno, es fan cafès, es fan fotos maques i tal, però no s'avança a res. I en el cas de la nostra regió, jo crec que, bueno, no sé si es pot dir així, però justament teníem també aquesta sensació de que aquí falta un capità en el barco, no? On és la persona que ho tira tot endavant? I jo crec que amb aquesta crisi que vam viure tots, pues, hem tingut aquest... no sé, es van despertar de repente, no? I amb aquesta obligació de reaccionar de manera conjunta a un repte tan gran com el tancament de la frontera i la gestió de la crisi sanitària, pues, us que deia abans, la cooperació política es va tornar a enfortir i ara tenim uns polítics forts, no? Que ho tiren endavant i que creuen en la capacitat de la regió de poder respondre als problemes que tenim. I jo crec que el lideratge polític és essencial, si no, no va enlloc la cooperació. Es segueix fent, però petit a petit, diguem-ne, no? Els dos parleu del lideratge polític, dels polítics, diguéssim, a nivell local, a nivell nacional, a nivell estatal.
Quin lideratge està assumint la Comissió Europea en tot això? La Comissió sempre ha estat una mica motor d'integració i de superació de fronteres. Des de fora tinc la sensació que potser ha perdut una mica l'impuls que en el passat havia tingut a l'hora de promoure una integració més intensa i de donar suport a aquest tipus d'iniciatives. Però quina és la vostra sensació? La Comissió segueix tan compromesa com sempre? A veure, jo penso que hi ha dues lectures. La primera, si veiem el fet que hem perdut, entre cometes, aquesta batalla per l'eina aquesta, ensenya que no, la DGVJ, que l'ha impulsat, la seva comissària, sí que impulsa, sí que tenen voluntat i mai que més, però veiem que encara ens falta per tenir més pes. Després, la cohesió a nivell de pressupost, bueno, és poca cosa comparat al pressupost de la Unió Europea. Tot i això, cada vegada que els comissaris parlen que quasi 30% de la població europea viuen a les fronteres. Doncs finalment, som els propis, jo diria, propis electes polítics de les fronteres que porten a la veu d'aquestes regions d'Europa i parlamentaris, comissaris, comitè de regions. Doncs no, jo penso que estem millorant, però és veritat que és més complicat a 26 o 27 estats, 26 ara, per tenir un consens. És més complicat que abans, però penso que hi ha més conscienciació de la problemàtica transfronterera i de la cooperació. Anem millorant, però som més, doncs és més complicat, hi ha més reptes. Però jo penso que anem millorant, però és cada vegada més complicat. Logans, què n'opines tu del paper de la Comissió Europea? Bueno, estic d'acord amb el Xavier. El que passa és que en el si de la Comissió Europea, sobretot la causa de les regions està defensat per la DG Regió. I és el que deia abans, amb aquestes dues publicacions del 2017 i la de l'agost 21, es veu que s'intenta posar en paper i que sigui comunicacions per tota la gent de la Unió Europea, pues, el paper justament de les euroregions, i es van desfansant, i la gent que treballa dins d'aquesta unitat de regió són molt, molt, molt actius per això, però no sempre senten la seva veu dins de les altres comissions, no? I jo crec que també aquí, pues, hi ha aquest joc de com funciona la Unió Europea, quin és el paper de la Comissió, quin és el paper del Consell, com, no? Qui mana aquí al final. I jo crec que, pues, és un debat que seguirem tenint molts anys, però a nivell del reconeixement de les regions frontereres, jo també veig que anem millorant. Molt bé, doncs em sembla que és una bona manera d'acabar el Cafè Europa d'avui. Gràcies, Florence, gràcies, Xavier, per la vostra presentació, l'intercanvi d'impressions que ens heu ofert. I poca cosa més, agrair-vos a tots vosaltres que ens hagueu acompanyat aquest matí de nou en nom de la Fundació Catalunya Europa i en nom de l'Horitzó Europa. Us esperem a la propera sessió, que serà d'aquí un mes, el 26 de novembre, com sereu l'últim divendres de cada mes. I puntualment us farem saber qui seran els ponents, els convidats d'aquesta nova sessió. Gràcies a tots i fins a la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu a tothom. Gràcies. Gràcies.